first question is, in English, what do you think about the game of tomorrow, please? Okay, I think it's a dangerous team. We definitely came here to battle. They're an aggressive team. They like to shoot threes. They're led by Jakob Pullen, that everybody I think knows from his time in Barcelona. Also Isaiah Whitehead, who has experience in the NBA. They're like leading engine of the team, so I think they'll be very dangerous. If we can limit them, we can definitely fight to get this win. Vale, Tomás, vamos con preguntas en castellano. Pregunta Vicente Pallarés del periódico de Andorra. ¿Cuánto necesitaba el equipo una victoria, refiriéndose a haber ganado el domingo pasado? Bueno, claro que siempre es siempre te ayuda mucho con todos sus problemas, todas esas cosas que pasan dentro del equipo si ganas un partido. Dicen que una victoria es la mejor remedio por los problemas del equipo, así que seguramente cada victoria que podemos tener durante este tiempo que pasamos por muchas lesiones, por mucho tiempo jugando partidos en tiempo corto, al final pienso que eso nos ha ayudado mucho, nos dio un poco como un poco una respiración, un poco el aire para seguir luchando, porque estamos en una fase muy importante para nosotros, especialmente en Eurocup ahora. También pregunta Vicente Pallarés del periódico de Andorra, ¿por dónde pasan las claves para llevaros el triunfo? ¿Para este partido ahora? Sí, el partido de mañana. Vale, sí, como ya dije antes, es un equipo peligroso, tira mucho de tres, pues seguramente si podemos no perder los tiradores en transición durante las jugadas que ellos tienen, pienso que eso va a ayudarnos mucho. Y claro, sabes, con jugadores de tipo Whitehead y Pullen, nunca sabes que puede ser que en la primera parte de un partido pueden tener 2-4 puntos y en la segunda parte meter 20, así que necesitamos estar concentrados 40 minutos, mantener nuestro plan para el partido y seguramente podemos luchar para una victoria aquí. Vale, muchas gracias, Tomás, ya está. Bueno, gracias. Hello, David, first question is in English. What do you think about the game of tomorrow, please? Hello, well, we expect again a very difficult game against an amazing team with excellent players, but we are here to try to win. We're gonna try to make everything good and arrive at the end of the game with chances to win this one, because we need it, we deserve it, and we're gonna do our best to try to beat a such difficult team as Mornarbar. Vale, pregunta Marc Vasco David, ya no me preguntes en català. Aquesta victòria et refereix lògicament a la de diumenges. Una dosi de moral pel partit de demà? Sí, segur que sí. Necessitàvem aquesta victòria. Feia dies que veníem arrossegant mals resultats. Potser no molt mal joc, però sí que mals resultats, i l'equip estava necessitat de victòria. Es va demostrar al final del partit que portàvem una renda més o menys còmoda, però l'ansietat i els nervis d'aquests resultats que portem arrossegats ens van fer arribar al final del partit un altre cop ajustat i patint per treure la victòria, però al final la vam poder treure, i això ens dona moral, confiança, tranquil·litat per seguir treballant i per intentar afrontar aquests propers partits, el que ens toca demà el primer, amb més tranquil·litat, més confiança i amb ganes i il·lusió, com sempre, de treure la victòria. La pregunta anterior era de Marc Vasco, del diari d'Andorra. Aquesta és de Vicente Pallarés, del periòdic d'Andorra. Diu, tot i ser la segona jornada només del top 16, creus que el partit de demà és gairebé una final? No, una final no. Sí que està clar que és importantíssim. Ja vam dir abans de jugar el primer partit contra Kazan, que era molt important poder-lo guanyar amb l'experiència que teníem de l'any passat, que ens vam arrossegar el primer resultat durant totes les jornades, però crec que no és una final, no és definitiu. Al final són 5 partits que ens queden, són poquets, és veritat, però et dona marge a l'error. El que no volem fer és cometre aquest error, el que volem fer és guanyar i que sigui definitiu cap a bé, no cap a malament. Llavors, si guanyem, sí que haurem fet un pas molt gran endavant, i si perdem, tindrem marge de maniobra i esperem que no sigui el que passi. Què destacaries del rival i on creus que els podeu fer més mal? Doncs jo crec que són un rival, com sempre, en aquestes alçades de temporada o de competició, que és molt perillós, que és el típic equip amb molts jugadors americans, amb molts jugons, com es diu, amb jugadors amb moltíssima qualitat, moltíssim talent, que són difícils de parar, encara que facis
defenses molt bones i molt sòlides, doncs ja ho vam demostrar el que fan amb Jamal Smith, per exemple, no? Estàs defensant 18, 20, 22 segons, però al final jugadors d'aquests desequilibrants et poden fer un basquet a l'últim moment i poc et queda a fer, no? Llavors intentar que molts dels tirs siguin forçats, i jo crec que el que hem de fer una miqueta és controlar el ritme del partit. És un equip que els costa baixar defensivament, però que van molt ràpid a la transició ofensiva. Llavors, si controlem el ritme, controlem les pèrdues i estem una miqueta encertats, doncs segurament tindrem moltes opcions. I l'última que ens arriba diu: com valores el nivell de Balatunde des de l'arribada de Parahuski? Està demostrant que no li fa por la competència interna. No, jo crec que Balatunde, des del primer dia que va ficar els peus a Andorra, ha demostrat que ell té prou ambició i prou reptes personals com per dependre de la competència. Jo crec que és un jugador espectacular, que ens està donant un rendiment molt gran, i que segurament és degut a la seva manera d'entendre aquest joc i aquesta competició, no? Ell, jo crec que competeix contra ell mateix, i si no ha tingut bons partits ha sigut potser per falta d'energia, per cansament, però no per falta d'ambició ni necessitat de que hi hagués algun company al costat que l'apretés. Balatunde, estem encantats amb ell i amb el seu rendiment. Gràcies, David. De res, a vosaltres.